Jo estava fent batxiller, com tots els meus companys, i vaig arribar a un punt que vaig dir, sí, ho estic fent, però realment què vull fer? No ho tenia clar, i dic, bé, faré algo pràctic, algo que pugui tocar en ses mans, i a la vegada estigui estudiant, no estigui desperdiciant el temps. I va sortir aquest cicle, que va sortir pel diari, i vaig dir, bueno, és dual, estàs estudiant, estàs fent feina, guanyes dos bes, i a més, algo com és el vi, ara mateix és una indústria que està en auge, a Mallorca, així que és una bona, com una oportunitat de feina, per així dir-ho. És obvi que els avantatges i beneficis són que moltes coses que en el centre no se poden veure, a l'hora de que, quan vas a l'empresa a fer les pràctiques, pots tocar des de 0 fins a 10. En canvi, en el centre estem molt limitats, ja que és un cicle de nova formació. Tenim uns equips mínims i quan anem a les empreses toquem tots els aspectes del que seria grau. Estàs tocant, estàs experimentant i estàs xerrant amb gent del sector que en sap. Aleshores, no és un professor que t'està dient estudia't aquest llibre i en sabràs, és un home que et diu, mira, vols aquest raïm, vols aquesta varietat, o vas de podar d'aquesta forma perquè sigui més fructífer, menys. Bé, ho toques i ho veus. Jo crec que puc aportar moltes ganes d'aprendre, toca innovació, perquè les empreses tenen la seva manera de fer la feina i com que ja hem estat ja un any estudiant en el centre, podem aportar coses diferents a el que es fan. Jo aconsellaria als joves que no tinguin massa clar perquè que amb els que millor em vol emprendre, fer una formació dual, perquè tot d'una te dones compte si vas per bon camí, perquè com que se pot dir que des del moment zero ja estàs en contacte amb la feina, ja tot d'una pots dir o m'agrada o no m'agrada. I a part, d'endur un sou que als joves me va bé.